He aconseguit fer servir un 95% del meu cervell. Soc la hòstia. La majoria de gent arriba amb sort al 10% de la seva capacitat. No. Des d'aquell viatge que vaig fer al Nepal on vaig aprendre una sèrie de tècniques per desenvolupar el meu cervell, sóc una altra persona. Em queda encara un 5% per arribar al màxim de les meves capacitats. No. Tinc una llarga llista de coses que faré quan arribi a la meva plenitud intel·lectual. Quan vaig pel carrer em sento un ésser superior. Intento ser humil per no haver d'estar constantment demostrant el meu potencial. No et preocupis i aprèn a viure amb la teva incapacitat mental.